Manuel García, Palma de Mallorca, què tal? Com estàs? Bona nit, Sergi. Com estàs? Et veig bé, t'escolto perfectament. Estàs Jo morenet també. ja, estàs morenet, senyal que a Palma ja toca el solete, ja toca el solete. Quines temperatures estem parlant a Palma? Perquè avui al Principat d'Andorra teníem, mira, dos graus en camp, dos graus. Quines Bé, temperatures? encara positius, no? Sí. Sí, Hem de ser encara, positius. som afortunats, encara positius. És a dir, per quina graella us moveu, quina forquilla es moveu allà per ses illes? Aquí ja fa un temps de quasi Què estiuenc. dius? Ens movem entre els 15 a 20 graus. Bueno, Després a la nit baixa bastant la temperatura, però durant el dia jo ja sí. vaig amb màniga curta, Ja està, ja. amb xancles i no vaig amb pantalons curts perquè a la feina no em mirarien gaire bé, tot i que les tinc bones cames per ensenyar. Sí. Però a la feina he d'anar encara amb pantalons curts. Però quan arribi a l'estiu crec que també em permetré escurçar una mica la mida. Clar, hem començat així perquè, clar, et veig, feia temps que no ens veiem, encara que sigui per una pantalla, tens bon color, coses que, de moment, a les muntanyes, que sí que diuen, jo no sé si ho saps això, perquè jo ho desconec, a la muntanya toca més. El sol de muntanya dona més. Tu que ets de mar, o que vius molt ara a Palma, i sabem que has anat des de Barcelona a Palma, tens alguna sensació fefaent que això sigui així? És a dir, no, és que el sol de mar t'agafa més. O tot és mentida. Home, paradoxalment jo, tant vivint a Barcelona com a Palma, no soc Sí. gaire d'anar a la platja, sempre he estat més d'interior. Sí. I a més encara perquè ara recentment no estic pròpiament a la mateixa Palma, a la costa, sinó que estic una mica més a l'interior. Sí. Però sí que és cert que aquí és més fàcil, és molt més fàcil, tens vivint, estiguis on estiguis, tens la platja ben a prop. O sigui, en mitja horeta pots posar-te en qualsevol platgeta i t'agafar el sol Sí. relativament de seguida. Aquí la cultura mallorquina del sol està molt present a tot arreu. És bastant més habitual que al Principat i encara més que a Andorra, Sí, sí, sí. queda bastant més lluny. Però són Queda bastant més lluny. dues destinacions envejables, eh? És a dir, ara, bueno, no ara, des de fa un any aproximadament, hi ha un vol directe des d'Andorra cap a Madrid, un vol diari d'anada i un vol de tornada, i s'està estudiant, si més no verificant, la possibilitat que hi hagi un vol des d'Andorra a Palma de Mallorca, que jo crec que és des d'Andorra, a l'aeroport La Seu, a Palma de Mallorca, que jo I a la crec Seu que, d'Urgell. sí, jo crec que aquest serà el que acabarà. El de Madrid va molt bé, segons m'han dit aquesta tarda, que he fet un parell de trucades per veure què, però aquest serà el vol que ho petarà. Andorra a Palma de Mallorca. Crec, tinc aquesta sensació, perquè al Sí. final són dos paraïsos, Home, directament. és que Mallorca és un dels punts de tota Europa que està millor comunicat i a més amb comunicació directa amb tot arreu. No? Fa pocs mesos que també hi ha un vol directe Palma-Nova York. Què I més... dius? Què m'estàs Sí, dient? sí. Palma, Nova York? Palma, Nova York, directe. No, no cal anar a Madrid per fer escala o a Barcelona, no, és directe. Un I jo també. vol diari, un vol diari. Sí, diari. A més es nota, perquè es nota que hi ha molts més nord-americans que viatgen cap a l'illa. El fet de tenir un vol directe es nota molt. Carai, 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 carai. I es nota molt la presència de Guirilàndia a les illes? Es nota molt? Es nota qui toca, qui no toca? Es nota quan venen, sí? I cada vegada... Home, Això va més o això va menys? va moltíssim més i fins i tot estem amb xifres superiors a l'etapa Covid. És a dir, cada any s'estan batent rècords com si la Covid no hagués existit i cada any tenim més i més turistes fins al punt d'arribar a certa saturació, perquè clar, aquí els recursos són limitats. Sí. La principal indústria de totes les Balears és el turisme, indubtablement, però Sí. amb moltíssima diferència amb la resta. No hi ha economia productiva, hi ha Sí. sector terciari, serveis, agricultura, efectivament, Sí. però està molt per darrere. Aquí el turisme és pràcticament el manar. El que passa és que, clar, ens trobem amb un encariment generalitzat, perquè ens trobem no només a turistes que venen a fer una estada, sinó també que venen a comprar-se una segona residència o fins i tot a establir-se. I això fa que s'encareixi tot, tot. Fins Bueno. i tot, ara comencem a tenir problemes amb el tema de l'habitatge, que és propi de grans ciutats,
Les Illes ja està passant, també. No cal ser una gran ciutat per tenir problemes d'encariment de l'habitatge. De fet, els municipis més cars de tot Espanya es troben a les Balears. Sí. Palma, Calvià, que són mallorquins, i un parell d'Eivissa són els més cars. I, clar, els que som d'aquí des de tota la vida es troben amb seriosos problemes. També tenim problemes amb personal, no només cambrers o paletes, sinó també amb metges o professors que no volen venir aquí perquè només pel fet de la despesa en habitatge Pagar un habitatge, sí. no es surt a compte. Sí, sé perfectament de què parles, sé perfectament de què parles, perquè al Principat estem passant uns anys, tot i que jo fa només un any que he vingut, estem passant una temporada complicada, complicada. Tant de bo es pugui arreglar. Ara hi ha certes propostes de govern, un govern que ha renovat el seu mandat durant 4 anys més, i sembla que hem de mirar el futur amb optimisme, perquè no ens queda una altra. Si estem enfadats cada dia, perdrem un dia de cada dia, i això, com que això va tan ràpid, no val la pena. I quan els estrangers arribin a l'aeroport de Son Sant Joan, que entenc que es continua dient així, o té un altre nom del tipus Aeroporto Ezaki Badu Son Sant Joan. Nota que siguis el Mallorca dels anys 80-90, Sí, eh? sí, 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 Mític sí. porter del Real Mallorca. Sí. No, encara continua sent Sant Joan, el nom el topònim del Sí, territori. sí, Alguna sí. vegada han sortit algunes opcions de dir-li Ramon Llull, que és el principal, una de les grans figures literàries en català, Sí. també Rafael Nadal, com no, És bona aquesta, és bona, amb clar. ell, també Aeroporto Rafael hi ha Nadal, gent que... Son Sant Joan, Palma de Mallorca. Un pèl llarg, però bueno, sí. Us un pèl ja, hauríem de retallar per alguna banda, no sé per on, li podríem dir Son Sant Nadal, per exemple, També, també, o també. Rafael Joan, o alguna cosa així. I quan arribin a l'aeroport, segurament aquelles botigues que són meravelloses, a mi com a mínim m'encanten, podran trobar el llibre El mundo sonoro del siglo XX, 101 obres clàssiques per a un siglo. Perquè tu cada any, hòstia, et fiques en un projecte o dos, Manuel, o dos, i fins que no l'acabes, ets d'aquells que pam, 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 i vas picant pedra, i vas picant pedra, i de seguida ho vas combinant, de seguida combines amb obres, perdó, articles a diferents rotatius, a alguns de ses illes. És a dir, primer, d'on treus el temps? Això per començar. Bé, hi ha gent que diu que sóc molt prolífic, jo no, francament no m'hi trobo, però ho faig per, diguem-ne, que és una necessitat personal. Sí. També tinc la sort, tot s'ha de dir, A veure. que faig feina d'administració pública, això em dona certa flexibilitat en quant a horaris i quant a temps lliure. Fa uns anys no era així. I també perquè, bé, jo vaig estudiar història, sóc llicenciat Ja i doctor està. també, i clar, jo tinc ja una, diguem-ne, que m'estic dedicant a les estones lliures a allò que sé fer, a utilitzar les eines que vaig aprendre la meva època d'estudiant, que és investigar, tenir curiositat per aquells temes, diguem-ne, una mica típics, com és la història de l'esport a les Balears, que és el tema que des del punt de vista acadèmic va donar certa rellevància, cert caché, currículum, però també aquest el darrer llibre, que de fet és el primer que vaig començar a fer, Sí. que jo dic que és una història de la meva vida, perquè no és un llibre per encàrrec, no són d'aquests llibres que diuen, mira, s'ha posat de moda ara fer seleccions de música clàssica per dummies, Sí, fer-me un llibre en exacte. 6 mesos per treure'l per la fira del llibre. Sí. No, en el meu cas això ha estat un procés de destil·lació a poc, en perspectiva. De fet, el vaig començar a concebre fa més de 20 anys. És un Olé. llibre de mitja vida, de fet. Molt, molt madurat, eh? És a dir, el lector, la lectora que pugui trobar-se a les mans el mundo sonoro del siglo XX, què pot trobar? On comences i on acabes, què es trobarà? Bé, a grans trets són, tal com diu el subtítol, 101 piezas para un siglo, Sí. és una peça per any, des del 1900 al 2000. Tot el segle XX, una peça escollida, més algunes altres posades al final de cada capítol que no són la principal, però que, segons el gust personal, també podrien ser importants. Sí. Per tant, són 101 titulars, en certa manera, que titulars de cada capítol, i 101 més que podrien, segons el gust personal, també podrien ser titulars de cada capítol. Sí. I em faig un recorregut, diguem-ne, de la música clàssica, que jo entenc que seria música, no només la música culta per Sí. auditoris, d'òpera, Sí. sinó aquella que perdura i que, en certa manera, es converteix en un referent per generacions posteriors.
aquella que no perdura un temps només per una lletra, per un missatge, sinó per una melodia especial que fa que aquella música, encara que no la coneguis fins a aquell moment, et digui alguna cosa, et digui que això faci que aquella peça se't quedi al cap, que no aturi, aquella típica melodia que et fica al cap i no pots aturar, i que duren durant dècades, segles, i que aquest és el misteri màgic de la música clàssica, és aquella que aguanta, que dura durant dècades, segles, i que sobreviu a generacions i cultures. Això és el que he intentat fer, un petit resum on tothom, en certa manera, es pot veure reflexat tant allò que ha viscut les darreres dècades del segle XX com aquella música que escoltava els seus pares, els seus avis, sí. o l'any en què es va casar, l'any que va néixer, o alguna efemèride important per descobrir quina era la música principal d'aquell temps. Per tant, m'estàs parlant de música de qualitat, música que no s'acaba mai, música que perdura tota la vida. Descartem el reggaeton. Òbviament. Home, a part que el reggaeton... Clar, el meu clar, llibre... Hauríem de qualificar reggaeton amb la carpeta música, cosa que jo directament l'aparto i no, per mi no entra. Eh? Respecto totes les opinions, però que respectin també la meva. Per mi... Personalment, per mi el reggaeton és una cosa que sona. Sona, sí, sona, té un ritme, sí, però sí. Clar, per dir-li obra musical, també és cert que a mesura que ens fem grans no veiem amb bons ulls la música més recent. Això, fins i tot Aristòtil o Confucio escriuen dient que criticant la joventut, que són molt vagos, que no fan res, que són molt rebels, que no obeixen els seus majors, això, etcètera. Això ho deien, sí, això ho deien, sí. Sí, Confucio, Aristòtil. O sigui, és un fenomen que ha passat sempre. Vale. Aleshores em quedo més tranquil. Vale. Vale, va. Sí, el que passa és que, clar, a veure, els gustos musicals tenen un límit. A veure, jo puc entendre que en el seu moment els nostres pares o els nostres avis es poguessin indignar amb la música dels Beatles, sí. O de CDC. Jo no sé si amb el reggaeton, amb el temps, podem dir que hi hagi algunes obres que sobrevisquin. Jo crec que sí. Fins i tot el gènere musical més polèmic, sí, o més simple, sempre hi ha un petit percentatge d'obres que al cap d'un temps, vistes en perspectiva, sí, sobreviuen. I podem dir que hi ha 4 o 5 peces que diguen, mira, el reggaeton no m'agrada gens, però aquestes obres són especials. Aquesta, aquesta i aquesta. Això, amb qualsevol estil musical, amb tots, sempre acaba sortint alguna peça que sobresurt de la regla general. De la Per tant, normalitat, sí, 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 sí. Sí. O... Clar, podem trobar. El títol, a la portada, dius 101 obres clàssiques per a un segle. Això vol dir que has fet una selecció de quin número de selecció, és a dir, quantes obres estem parlant com perquè tu acabis destacant, que no són poques, 101 obres clàssiques per a un segle. Bé, la meva pretensió era fer... Bé, la idea és que se'm va ocórrer per tota aquesta sèrie de llibres de 101... Sent unes receptes de cuina, sí, o 1.001 pel·lícules que has de veure abans de morir, sí, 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 sent sí, una X, el que sí, vulguis. Sí. I llavors em va semblar que, a part del punt comercial que pugui tenir, era una idea, era també un fil conductor que se va buscant per acabar aquest llibre que no el podia reunir, no sabia com tirar-lo endavant. Llavors em va semblar perfecte agafar una peça, a més del segle XX, que és un segle que, bonament, tots hem viscut, sí, en certa manera. Sí, sí. O sigui, és així, és així. Més o menys és així. Sí, sí, home, sí. Hi ha gent ja que té 20 anys que dius, ostres, aquests ja són del segle següent. Sí. Però bé, ja, encara bona part hem viscut bona part del segle XX i si no, els nostres, dos pares, avis o besavis. I he volgut fer una mena de recorregut, una manera de presentar l'evolució musical d'aquest segle. Sí. L'any 1900 començo amb una àrea d'òpera i l'any 2000 acabo amb una banda sonora, que en certa manera pot resumir, molt, molt resumit, que l'evolució musical, com sí, com el principal art escènic, un dels principals era l'òpera, i com actualment una de les grans atraccions és el cinema, i amb el punt, amb el denominador comú de la música, que sempre està present. Com t'has organitzat per fer aquesta classificació? És a dir, tenies 10, 12, 15 obres que tu havies de dir sí o sí? Vinga, va, tenim 15 apuntades en bolígraf una llibreta. Vinga, va, ara anem a començar per... És a dir, com has organitzat aquesta classificació i en funció de què va i descrius el llibre? Vaig començar amb l'esborrany del llibre, que de fet vaig començar
era un esborrany de 500 pàgines, perquè era un diccionari d'autors clàssics, Vale. que en certa manera em servia com una manera de recopilar tot allò que per mi era important. Clar, un diccionari enciclopèdic, si no ets musicòleg, no val la pena, perquè si no tens prou formació no ho pots fer. I Sí. diccionaris n'hi ha molts, i a mi internet encara menys, però que em podia servir de referència. Després, quan vaig trobar la idea aquesta d'un any, una peça, llavors em vaig fer una taula d'Excel posant totes les peces per Aquí, anys. aquí, aquí, aquí. Excel, I Excel. clar, L'Excel és una l'Excel és maravilla, és una maravilla, una gran eina. Sí, senyor. una gran troballa. A partir d'aquí, clar, ja a poc a poc, com no era cap encàrrec, ho feia per mi, ja Sí. tenia editorial i podia anar fent feina tranquil·lament, doncs a poc a poc anava madurant, intentava trobar quines eren més adequades. No hi ha una equació, o sigui, això no és una ciència. No, aquelles que són més interessants per mi, potser per tu no ho són, o són la meitat, o són un terç, o tres quartes parts. Per tant, intentava que tingués, en certa manera, que tingués certa lògica, Sí. perquè cada capítol són independents. La peça del any 48 no té res a veure amb la del 49, Sí. tot i ser anys consecutius, però intentava que hi hagués un cert equilibri, és a dir, no repetir massa d'un mateix gènere, Sí. d'un mateix país, d'un mateix estil, etc. És a dir, malgrat ser peces molt independents, sense repetir autor, aquesta és una altra regla que em vaig imposar, Anda, anda, sense sí. repetir autor, eh? Onda. Cap, ni un. Són 101 autors totalment diferents, perquè en certa manera llegir un llibre, bé, escriure un llibre és un repte. Per tant, també t'ho prens com una juguesca, com una manera de, a veure si puc, com un estímul, una manera de destil·lar encara millor el producte que vols fer. Sí. I d'aquesta manera he intentat fer un llibre que, tot i no ser narratiu, que tingui certa lògica i on puguis veure l'evolució, el desenvolupament de l'art musical al llarg de diversos gèneres, diversos estils, sense repetir compositor i que a la vegada sigui amè, perquè els capítols no arriben a les dues pàgines, no n'hi ha cap de tres. Fàcil, Per tant, fàcil, fàcil. sí, a més el plantejament de cada capítol és totalment diferent. Puc destacar més l'obra en si, puc destacar més les circumstàncies biogràfiques de l'autor, Sí. per què es va fer, si és obra original o és una versió posterior que no té res a veure amb l'original perquè va triomfar i l'altra, l'original, no ho va fer. O sigui, per qualsevol criteri. Per tant, cada peça són petites càpsules que no, com petits contes, com els Sí. contes de Borges, en Sí, certa sí, manera, sí, només que sí, sí. aquí no és tan realista, no és tanta fàbula, sinó a través de l'art musical. Quin tipus de retorn t'has trobat amb els lectors que han adquirit de moment la teva obra en el sentit de, escolta, Manuel García, com és que no has posat això? Escolta, Manuel, és a dir, quin és... Entenc que amb educació, perquè és a dir, és un llibre que té aquell bagatge, aquell buquet, aquell... Escolta, és un llibre de música, sent una obra, quin retorn has tingut del que tu has publicat i com ha estat aquest retorn? Com l'has encaixat? És que és normal que aquest tipus de llibres, siguin de música, siguin de cinema, de cuina, de qualsevol, amb aquesta fórmula Sí. sempre hi haurà gent que et digui, i per què no has posat aquesta? O, a Sí. mi m'agrada més aquest, que no surt, Sí. o hagués escollit aquesta, que aquest no és tan important com dius, etc. És normal perquè no és una ciència exacta. Aquí ni tan sols les peces que surten com a reserva potser sortirien segons el criteri d'un altre. Jo crec que també, clar, jo no sóc músic, jo sóc molt melòman, m'agrada molt la música, però no sóc musicòleg ni sóc intèrpret, l'afició em ve de família, però no sóc músic. Sí. Per tant, potser un pianista o un expert en direcció orquestral o un trompetista, etc., destacarien altres obres també, Sí. perquè la seva formació els donaria un altre punt de vista. O en lloc, si no fos d'aquí, sinó que fos dels Estats Units o fos de la Xina Sí. o fos d'Àfrica, també tindria altres en ment. És a dir, cada un tindria un esquema mental diferent. El que jo he fet és fer un esquema molt genèric intentant donar un camí, però no és l'únic camí possible per descriure
la música d'aquest segle. Hi ha hagut amics, hi ha hagut lectors que sí que en general les crítiques són molt bones. No, Sí. jo no dic ni que siguin crítiques, Sí, més sí. aviat són lloances i estic molt agraït. Bueno, clar, que Això bé. vol dir que com a mínim el llibre s'ha entretingut, és amè, es passa una bona estona i a més que el pots llegir no des del principi sinó des de qualsevol capítol, des del mig, Sí. perquè no hi ha una línia narrativa contínua. Per tant, no, l'únic que puc dir és que estic molt agraït de la bona rebuda i que les aportacions que em fan m'indiquen que aquí hi havia un petit forat que s'havia d'omplir, o sigui, fer aquest tipus de divulgació musical d'una Sí. manera informal i alhora original. Faltava això. És el que intentava fer. Jo feia més de 20 anys que volia fer un llibre de música, però volia que fos una cosa nova, per a gust propi, però que fos original, que fos meva, que arribés a la gent, que no fos un simple diccionari enciclopèdic o una selecció feta per encàrrec. I jo crec que, en certa manera, ho he aconseguit i almenys per les reaccions que he rebut fins ara estic satisfet. La última. Imaginem que ara l'editor, el senyor de Plural, diu: escolta, molt bé el llibre, però ara has de fer, en lloc de 101 obres, una. Has d'escollir una d'aquestes 101 obres d'aquest segle. Amb quina et quedes? Uf, seria molt difícil. Per això faig la pregunta. M'agrada fer M'ha preguntes vingut difícils. Sí. una que no és del segle XX o del XIX, Vaja. però que en certa manera es pot incloure. Sí. I que, curiosament, ni la peça ni l'autor surten del llibre. És curiós. Estic parlant del Danubi Blau, de Johann Oh, Strauss per fill. favor, per l'amor de Déu. Sí, l'obra és del segle XIX, però es va fer molt més famosa o va canviar la manera de veure-la gràcies a la pel·lícula 2001 de Stanley Kubrick. Posant banda sonora a la nau Sí. i aquelles escenes especials. Sí, la veritat és que és el primer record musical que tinc, perquè jo recordo que va arribar cap a l'any 76, quan jo tenia uns 3 anys, Sí. va arribar un LP de la banda sonora de 2001 a casa meva. Sí, I el sí, van sí. posar, i les dues primeres peces que jo tinc memòria Sí. és l'inici de la pel·lícula, és les tres famoses notes de... Sí, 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 sí. I després en el Danubi Blau. Sí. I aquelles peces, diguem-ne que per mi són l'inici de la meva vocació de melòman, d'escoltador actiu de música, a part que a casa sempre s'escoltava molt perquè el meu pare va ser músic de jove i sempre posàvem ràdio clàssica a casa. Però aquell va ser l'inici. Per tant, si pogués escollir una peça, doncs, tot i Una ser... que no surt al llibre. Una que surt. Per tant, si el senyor de l'editorial Plural veu aquesta entrevista, que estic de ben segur que la veurà, tot i que sigui en forma de YouTube, però la Li veurà passaré, li passaré. enregistrada, et dirà: escolta, Manuel, anem a fer un cafè. Tot el que deixis anar sobre 2001, una odissea en l'espacio. Te la dejo votando, usted mismo. Manuel García, El mundo sonoro del siglo XX, 101 obras para un siglo. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Quan puguis, deixes d'escapar perquè a Palma s'està molt bé, però Andorra, escolta, hi ha moltes coses molt bones, molt bones. Felicitats, prepara la mà dreta o l'esquerra per signar aquest diumenge i bona Sóc diada. esquerra. I bona di la, Esquerra. mira, veus, bona esquerra. I bona diada de Sant Jordi. Adéu, bona nit, Manuel. Gràcies, Sergi.